Amb la finalització del 2022 volem fer un balanç del que ens preocupa, tot esperant que l'any que ve es pugui revertir-ho. Amb el tema dels habitatges socials, molts són els que no han pogut arribar amb el seu sou. Hem regalat els terrenys i la gestió a unes fundacions, que faran negoci amb els anys vinents. En el seu dia, nosaltres ja vam reiterar que si teníem la capacitat tant econòmica com dels terrenys, fos l'Ajuntament el promotor, per tal d'autogestionar-nos, tant en el preu del lloguer com l'adjudicació a línies socials no especulatives. Gairebé el 75% dels sitgetans no han pogut arribar ni tan sols a accedir a un sorteig d'un pis i la resta pagarà preus gens socials. Una assignatura pendent també ha estat el tema de la gestió de les platges. Ja va començar malament amb la licitació, on reiteradament hem demanat una comissió d'investigació per tal d'aclarir els conceptes i l'adjudicació dels serveis. En 4 anys no han donat ni han treballat en buscar una solució ni a mig ni a llarg termini sobre la regeneració de les platges. Hem proposat moltes vegades la regeneració costera per salvaguardar les platges i el passeig marítim. Necessitem crear riquesa medioambiental que ens retornarà amb altres alternatives econòmiques i de dinamització del turisme ecològic. Sitges necessita el turisme per liderar i crear economia. Una façana marítima salvaguardada amb platges i ofertes pesqueres, esportives i de lleure, que puguin ser un reclam turístic d'excel·lència. A nivell esportiu, l'Ajuntament no ha donat prioritat a les necessitats de molts clubs. S'han centrat en alguns i en altres clubs minoritaris amb mancances i demandes els han deixat a la cua. Necessitem nous espais, reaprofitant moltes de les infraestructures que tenim i crear d'altres. Sitges necessita un Ajuntament que cregui amb l'esport al marge del número de federats. Crear un pla per cobrir les properes necessitats físiques de les entitats esportives, transformar els espais i creure realment amb l'esport, ja que l'esport és una font de riquesa. La mala gestió i seguiment de l'empresa que gestiona els residus és un mal que arrosseguem amb tota aquesta legislatura i sembla que la resolució, malauradament, no arribarà fins a la nova licitació. Hem de treballar també el benestar dels animals, una de les assignatures pendents. La gestió de la regidoria de festes i tradicions, amb l'afer del cartell de Carnaval i la dinàmica de faltar a la veritat, defensant-se, acusant amb aquells que l'únic que volem és el bé de Sitges i la transparència dels responsables que ara ens governen. És una mostra més de la realitat que ens envolta. Seguirem, com sempre, denunciant allò que no ens agrada o pot perjudicar els sitgetans i les sitgetanes, pel bé de tots i de totes. Seguiu-nos en els propers vídeos.